L'enfonsament de Can Anglada enfila la tercera i darrera fase. Aquest darrer tram d'obres preveu l'expropiació i enderroc dels últims 4 blocs i els treballs de reurbanització de la zona. Els habitatges afectats són 80 i suposa el reallotjament de 36 famílies. Avui també us explicarem que un jutjat de Barcelona ha desestimat una nova petició de suspensió cautelar dels acords aprovats en el ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa en relació al procés de l'aigua. Aquest cop no ha estat acceptada la petició formulada per l'Associació d'Accionistes de Mina. D'aquesta manera es dona plena efectivitat al que es va aprovar al ple del passat desembre. Persones amb capacitats diverses que viuen les seves vides de forma independent. Són els protagonistes de Vides Diverses que, a través d'un documental, una exposició i altres activitats, promou valors com l'autoestima, la confiança i la motivació personal. La mostra es pot veure al Casal Cívic de Can Aurell. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. La tercera fase de l'esponjament de Can Anglada ja està en marxa. L'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat han firmat el conveni que l'ha de fer possible. S'expropiaran i enderrocaran 4 blocs, 80 habitatges. La inversió superarà els 7 milions d'euros. El projecte d'esponjament de Can Anglada enfila la seva tercera i darrera fase. Aquest dilluns, Generalitat i Ajuntament han signat el conveni que ho ha de fer possible. Aquest darrer tram d'obres preveu l'expropiació i l'enderroc dels últims 4 blocs i els treballs de reurbanització de la zona. Els habitatges afectats són 80 i suposa el reallotjament de 36 famílies. Com en les anteriors fases, se n'encarregarà cas per cas l'Oficina Municipal de l'Esponjament de Can Anglada. La inversió prevista és de 7,5 milions d'euros. La primera part d'aquesta fase s'executarà entre aquest any i el que ve. La segona es perllongarà fins al 2019. Aquest esponjament el que significa és això: entra aire en el nostre barri, queden espais lliures i, a més, han de quedar vivendes dignes i persones que són meravelloses però que tenen dret també a un barri digne i amb una cohesió, que és el que en definitiva volem tots, bona convivència. Actuant sobre l'urbanisme, actuem sobre molts altres temes, sobre la seguretat, sobre l'entorn real de tots i cadascun de nosaltres. Per tant, avui, amb aquesta signatura d'aquest conveni, jo crec que en el fons el que ens estem és comprometent a una millora de qualitat de vida en el barri de Can Anglada i, per tant, a una millora del barri i del conjunt de Terrassa. Des que van començar les obres, 3 edificis ja han anat a terra, 2 més estan en fase d'execució i s'enderrocaran a finals del mes de juny. Un cop acabat tot el projecte urbanístic, 9 blocs de pisos n'hauran resultat afectats, amb 184 habitatges, i s'hauran reallotjat 90 famílies. El consistori té previst posar en marxa un procés participatiu per decidir els usos dels espais alliberats. La inversió total feta al nord del barri arribarà gairebé als 17 milions d'euros, finançats al 50% entre les dues administracions. Per cert, que l'Ajuntament ha reclamat a la Generalitat una comissió per estudiar la rehabilitació i les ocupacions que es donen a la zona, en el marc de la Llei 4/2016 de mesures de protecció del dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió residencial. Encara en qüestions relacionades amb la vivenda, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya està recollint les sol·licituds d'ajuts al lloguer de la Generalitat per a famílies amb risc d'exclusió social. La convocatòria pretén fomentar l'accés a l'habitatge en règim de lloguer de ciutadans amb rendes vulnerables. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha obert la convocatòria ordinària de subvencions per al pagament del lloguer per aquest 2017. La convocatòria està orientada a fomentar l'accés a l'habitatge en règim de lloguer de ciutadans i ciutadanes amb rendes vulnerables i que es trobin en risc d'exclusió social per manca d'ingressos i dificultats per fer front a les despeses. Les sol·licituds per optar als ajuts es poden presentar a les oficines d'habitatge a Terrassa, al carrer Pantà número 30, de 9 del matí a 2 de la tarda de dilluns a divendres i els dimecres també a la tarda de 4 a 6. El termini acaba el proper 19 de juny. A la convocatòria s'hi poden acollir totes les persones titulars d'un contracte d'arrendament que compleixin els requisits. El rebut del lloguer ha de ser informat
inferior als 600 euros mensuals i les persones no poden superar els ingressos establerts per l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, uns 7.900 euros anuals. Amb tot, l'indicador té en compte les persones que viuen en el mateix domicili i els menors de 14 anys, entre altres factors. L'ajut correspondrà al 40% del preu del lloguer i, com a màxim, es subvencionaran 200 euros mensuals. El pressupost inicial per aquest any per a tot Catalunya és de 20 milions d'euros, ampliables en funció de les sol·licituds presentades. L'any passat a Terrassa se'n van presentar 1.929 i es van atorgar ajuts valorats en gairebé 2.600.000 euros. Nova desestimació judicial i ja en són tres de les peticions de suspensió cautelar dels acords municipals de finalització de la concessió atorgada a Mina. Tal com va passar al gener i al març, ara ha estat el jutjat número 2 de Barcelona el que ha desestimat la petició formulada per l'Associació d'Accionistes de Mina. Aquesta darrera desestimació dona plena efectivitat als acords del ple del mes de desembre de l'any passat que incorporaven la pròrroga forçosa del servei i la finalització del contracte de concessió de mina i la reversió de béns pel servei a l'Ajuntament. El regidor d'Aigua de l'Ajuntament de Terrassa, Alfredo Vega, ha manifestat en un comunicat que el fet que la justícia doni la raó al consistori amb la desestimació de tres peticions de suspensió i per tres jutjats diferents demostra que l'Ajuntament està fent bé les coses. A més, afegeix Vega, reforça la voluntat del consistori de recuperar la gestió pública de l'aigua. L'autonomia de persones amb capacitats diverses és la protagonista d'una mostra que es pot visitar aquests dies al Casal Cívic de Can Aurell, a Terrassa. L'exposició va acompanyada d'espais de debat i reflexió sobre la necessitat d'autonomia de les persones amb discapacitat. El seu títol és De vides diverses. Persones amb capacitats diverses que viuen les seves vides de forma independent. Són els protagonistes de Vides diverses que, a través d'un documental, una exposició de fotos i altres activitats col·lectives, promou valors com l'autoestima, la confiança i la motivació personal per trencar barreres i creure en les possibilitats d'un mateix. La mostra, que es podrà visitar fins al 5 de maig al Casal Cívic de Can Aurell, ha estat inaugurada aquest dilluns en un acte presidit per la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís. Un dels eixos prioritaris del Pla Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat, que és el nostre full de ruta aquí a Terrassa, fet un pla fet per les entitats de la taula i aprovat per unanimitat al ple, doncs justament un d'aquests eixos prioritaris és justament el promoure la vida independent i promoure l'autonomia de les persones. A l'acte inaugural també hi ha participat Antonio Guillén, president d'ECOM i del Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Aquest col·lectiu representa més de 700 entitats i mig milió de persones amb discapacitat de Catalunya. És a través de l'associacionisme que es poden defensar aquests drets i es pot arribar a més gent i incidir en la participació, en la incidència política i en la representació institucional per poder fer avançar les normes, les lleis, que al final són les que determinen tot el tipus de serveis dels que podrem gaudir o podem gaudir a l'actualitat. Vides diverses arriba a Terrassa per iniciativa de la Taula Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat. L'exposició anirà acompanyada d'espais de debat i reflexió sobre la necessitat d'autonomia de les persones amb discapacitat. El documental, que ja s'ha pogut veure en l'acte d'inauguració, es tornarà a projectar aquest dimecres i el dimarts i el dijous de la setmana que ve. L'associació Sense Ànim de Lucre, Abrigando Almas, ha organitzat per segon any consecutiu una marató d'abraçades i l'ha fet coincidir amb la Diada de Sant Jordi. Es tracta d'un projecte solidari format per diverses persones del món místic i espiritual que volen aconseguir un món millor. Amb accions com la de diumenge, Abrigando Almas vol promocionar l'amor i els beneficis de les abraçades. Els diners aconseguits de la venda de samarretes de l'associació es destinaran a El Rebost. L'any passat van aconseguir 200 euros i aquest any han estat 150.
Obrim els esports parlant de futbol. De la primera catalana, empat insuficient del Sant Cristòbal per a les seves aspiracions d'ascens a la tercera divisió. Tot i avançar-se en el marcador, l'equip de Can Anglada només va poder empatar un gol en el seu desplaçament al camp del Viladecans. El Sant Cristòbal és a només un punt del segon lloc que dona opció a jugar la promoció. Tercer partit consecutiu del Sant Cristòbal sense conèixer la victòria. No va passar diumenge de l'empat a 1 al camp del Viladecans i perd la plaça de promoció d'ascens en benefici del Reus B. Els parroquials són ara tercers amb 52 punts, però la segona posició és a només un punt. I això que els d'Oliver Vallabriga es van posar per davant als 12 minuts, quan Pablo Prieto va desviar la pilota amb el cap al fons de la xarxa en una bona centrada per a la banda esquerra. El Sant Cristòbal va dominar clarament els primers 45 minuts i els locals pràcticament no van posar a prova a Adri. En el segon temps, el Viladecans va estirar les seves línies i als 10 minuts de la represa va establir de nou l'equilibri amb un cop de cap de Roger des de fora de l'àrea que va sorprendre el porter visitant. Amb l'1-1, el Sant Cristòbal es va volcar a l'atac, però també els del Baix Llobregat van poder emportar-se els 3 punts. Adri, amb intervencions de gran mèrit, va evitar la derrota en els últims minuts. Toca ara visitar el líder. Bueno, vamos a campo del Sant Boi y un partido más. Al final, nosotros, nuestro objetivo era el de mantener la categoría. Somos un equipo recién ascendido que solo teníamos ese objetivo. A partir de ahí, con nuestro trabajo, nos hemos encontrado por el camino con otro objetivo, que es bonito y es real, aunque es muy difícil. Bueno, pelearemos los partidos que nos quedan. La semana que viene vamos a campo del Sant Boi, creo que es el mejor equipo de la categoría, con los mejores jugadores, con el mejor presupuesto, con el mejor todo. Pero bueno, nosotros no tenemos nada que perder, intentaremos ir ahí a hacer nuestro partido y a ver si somos capaces de ganar el partido o sacar algún punto. El Sant Cristòbal està obligat com a mínim a puntuar a Sant Boi, ja que la següent jornada descansa, i això dificultaria encara més les opcions de disputar la promoció d'ascens amb només 9 punts en joc. No deixem el futbol perquè aquest dilluns s'ha presentat a Terrassa la jornada de futbol femení que tindrà lloc el proper 1 de maig. La seu és el municipal de Camparellada. L'objectiu, com en les darreres edicions, no és un altre que promoure aquest esport entre les noies. Promoure l'esport rei entre les noies. Aquest és l'objectiu de la 5a edició de la jornada de futbol femení de Terrassa. La iniciativa va néixer a nivell de la nostra ciutat fa 6 anys, però ja en la segona convocatòria es va ampliar a tot Catalunya. Un centenar de nenes i noies d'entre 6 i 14 anys es donaran cita el proper 1 de maig al Centre Municipal Camparellada. A nivell de tot Catalunya, en les anteriors edicions s'han registrat unes 3.000 jugadores. La jornada està organitzada per l'Ajuntament i la Federació Catalana de Futbol. I és que per les dues entitats, doncs, la igualtat de gènere en l'esport és un tema prioritari. I estem treballant, no?, perquè tant homes com dones tinguin les mateixes facilitats d'accés a totes les activitats esportives. El camp es dividirà en 10 estages, en 10 proves. Es faran els grups de nenes amb monitors qualificats que acompanyaran a les nenes en tot moment a ajudar-les a fer les proves i a fer els exercicis, i acabarem amb partidets, mini partidets de les nenes perquè totes puguin jugar una estona. La federació té registrades 1.000 fitxes de noies que practiquen futbol a la nostra ciutat. Són el 10% de les catalanes federades. Catalunya multiplica per 2 el nombre de fitxes de la segona comunitat d'Espanya, Andalusia, però l'objectiu és continuar treballant per arribar als nivells europeus i doblar el nombre de llicències en els propers anys. Les inscripcions i tota la informació i serveis que ofereix la federació a aquestes nenes, noies i dones es pot trobar al web futbolfemení.com. Més esport femení. En hoquei sobre patins, l'Esfèric treia un bon resultat del seu desplaçament a la pista del Manlleu, on empatava a 5 gols. Tot i aquest marcador, els resultats de la jornada a l'Hockey Lliga no han estat propicis pels interessos de les agarenques, que ara s'apropen als llocs de descens. Valuós empat a 5 del Covesa Esfèric a la pista del Manlleu, en partit corresponent a la 21a jornada de l'Hockey Lliga Femenina, però insuficient per les aspiracions de mantenir la categoria. El conjunt de Joan Soler és a només un punt de les places de descens, equip que marca el Vilanova i que escurça les diferències amb les agarenques després del seu triomf contra el Mataró. Elisabet Gurri, als 5 minuts, va avançar les usonenques. Erika Girardello, de falta directa, va poder empatar, però va ser Laia Paredes l'encarregada de fer l'1-1, aprofitant un refús en un llançament de la italiana.
Laura Barcons, en una acció personal, va tornar a posar per davant el Manlleu, resultat amb el qual s'arribaria al descans, ja que Girardello va errar una nova falta directa. En el segon temps, la jugadora italiana va augmentar l'encert de cara a porteria i als 30 segons va marcar de penal. El 2-2 va ser una injecció de moral per les de Joan Soler. Primer, Noelia de la Penya, amb una doble aturada, va evitar el gol de Gemma Soler i poc després arribarien dues dianes visitants. Panxa Puertas, de falta directa, va fer el 2-3 i Maria Igualada va transformar el quart en una acció de gran qualitat. Semblava que dos gols d'avantatge a 5 minuts pel final serien suficients per l'esfera i per emportar-se la victòria, però el Manlleu no va baixar els braços. Maria Pujades i Judit Burgalla, en tan sols un minut, van forçar un nou empat. Puertas, en un contraatac, posaria les agrenques de nou per davant, però l'alegria visitant duraria un minut, el temps que va tardar Barcons en fer el definitiu 5-5. Jo estic molt content, tot i així, perquè a vegades pensem que fer gols no és fàcil i amb el Manlleu fer-li gols és molt complicat, ve de jugar una Copa Europa, ve de ser semifinalista de Copa de la Reina, per tant, és un equip complex de jugar-li, no? Llavors nosaltres ja els vam guanyar a casa. A la Copa Reina vam estar frec a frec fins a falta de 5 minuts i avui doncs, ha sigut un partit també frec a frec. Per tant, jo crec que és un partit just que sigui un empat, però evidentment ens hauria agradat guanyar-lo. L'Esfèric, 11è a la classificació, rep dissabte al Cerdanyola, un rival directe en la lluita per la permanència. Us parlem ara de la Unió Esportiva Sant Cugat. Ha celebrat 30 anys de bàsquet i tenis taula. Ho ha fet en un sopar de gala que ha plegat bona part de la història de l'entitat vermell i negre. La Unió Esportiva Sant Cugat reivindica el seu paper a la ciutat durant el sopar de celebració del 30è aniversari del club. Famílies, entrenadors, membres de la Junta, jugadors i antics membres de la UESC s'han aplegat al Cugat Hotel en un sopar solidari que ha accentuat el pes social de l'entitat vermell i negre. L'acte també ha tingut una vessant solidària i 170 assistents han col·laborat en la causa del campus Sant Cugat Índia. Més enllà de l'àpat, s'ha fet entrega dels Premis Valor en l'Esport i també dels Premis Gala 30 anys. Els guardons més destacats han estat Trajectòria 30 anys pel soci històric Miquel Montserrat i el membre de la Junta de la UESC Tenis Taula Joan Minguell, millor jugador pel jugador del sènior Robert Cusiais, millor jugadora que han compartit les jugadores del primer equip Sayoa Lucas i Mirari Lizaso, millor entrenador que ha caigut en mans del tècnic del júnior masculí Jordi Balaguer i millor entrenadora que se l'ha endut Cristina Costa per la feina amb el preinfantil 1 femení. A més, l'acte ha comptat amb personalitats com l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, o el president de la Federació Catalana de Bàsquet, Joan Fa, així com altres personalitats del món polític i esportiu de la ciutat. Durant la cita s'ha reivindicat el pes del club a nivell formatiu, no només pel que fa a l'esport, sinó també pel paper que juga inculcant valors als més joves. Molt contents doncs, de tota la representació de persones que han vingut i de poder celebrar doncs, els 30 anys d'aquest club, un club que es va crear també basat en una sèrie de valors molt vigents avui en dia en l'àmbit esportiu, formatiu i social. Penso que el club passa un molt bon moment i per tant tenim moltes coses a celebrar. Una entitat que acull diverses disciplines esportives. Moltes vegades ens centrem només en el bàsquet, però hem de pensar també que la UESC té també el tenis taula i té també programes doncs, d'esport adaptat. I per tant, aquesta entitat, que al llarg de 30 anys ha estat capaç de mantenir viu aquest esperit esportiu de Sant Cugat, doncs mereix que també li tinguem aquest homenatge en aquests 30 anys. Un acte que lloava la llarga trajectòria de la UESC i que, si bé no ha pogut gaudir de la cistella, la pilota no ha deixat de ser protagonista. Els bastoners de Terrassa han traslladat la seva diada a dissabte per no coincidir amb Sant Jordi. Hi ha participat una dotzena de colles que s'han distribuït en tres cercaviles des de l'Escola Pia i totes tres amb final a la plaça Vella. Una a una han fet els seus balls de lluïment. Entre les colles convidades, les de Salou, el casc antic de Barcelona, Castellbell, Altafulla o Balaguer i les habituals d'Esplugues, Sabadell, Mollà i l'antic poble de Sant Pere. Aquest any s'ha incorporat l'agrupació de ball de gitanes de Martorelles, res a veure amb el ball de bastons. Diumenge a la tarda, els bastoners han participat a la festa de Sant Jordi a la plaça Vella i a la plaça de la Torre del Palau. Els bastoners de Terrassa es van estrenar el dia de Sant Jordi de 1981, ara fa 36 anys. Coincidint amb el seu primer aniversari, l'Associació Cultural La Xemeneia va celebrar dissabte la primera edició de les cançons de taverna.
A l'hora del vermut i davant del Cafè Teatre del carrer de Baix s'han cantat corrandes, garrotins i cançons que ja formen part del patrimoni musical del país, com la Filomena o les Rondes del Vi. Els improvisats cantaires han estat acompanyats de fins una dotzena d'instruments de vent, percussió, guitarres i acordions. La Xemeneia fa una valoració molt positiva de les cançons de taverna i ja n'anuncia, encara sense data, una segona edició. En aquest primer any de vida, l'entitat ha organitzat la Revetlla de Sant Joan i ha posat en marxa l'Aula de Música Tradicional. La Xemeneia va néixer amb l'objectiu de recuperar tradicions i festes populars que s'han perdut a Terrassa. Sant Cugat del Vallès ha acollit aquest cap de setmana el naixement de l'associació artística És Fera 72. El col·lectiu vol oferir un espai per als joves creadors perquè puguin desenvolupar les seves obres. L'associació És Fera 72 ha celebrat aquest dissabte la inauguració de l'entitat al seu centre social d'art i cultura ubicat al número 14 de l'avinguda de Josep Anselm Clavé. És Fera 72 neix amb l'objectiu d'oferir un espai de creació artística per a joves de la ciutat i apropar l'art urbà i contemporani a la població santcugatenca. Veiem que aquí mateix a Sant Cugat l'art és com una cosa molt elitista i bueno, volem fer-la més propera a la gent jove i amb els gustos que ens agraden a nosaltres i que creiem que li pot agradar a la gent jove. Durant la inauguració, que ha tingut servei de bar i música en directe, els assistents han pogut visitar l'espai de l'entitat i les obres exposades pels artistes promotors d'És Fera 72. Estem oberts a totes les possibilitats i tot el tipus d'artista que pugui arribar aquí. Llavors, doncs, des de pintura, escultura, doncs, il·lustració, o més tirant el vídeo o el disseny, tenim un laboratori de fotografia analògica. Estem oberts a tot, una mica. El local de l'entitat consta d'una galeria on es faran exposicions, un espai de tallers on treballen els mateixos artistes i una zona de coworking que es llogarà a artistes que necessitin un espai on treballar. Aquest diumenge, els amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa han ofert el gran concert de Sant Jordi en el seu cinquè aniversari. S'hi ha pogut escoltar obres de Verdi, Puccini, Wagner, Donizetti, Soutulo i Bert, entre d'altres. Han estat interpretades pels solistes que habitualment participen en les activitats que organitza l'associació. És el cas, per exemple, de la soprano Itziar Espinar, el tenor Jorge Juan Morata o el baríton Alberto Cáceres, entre d'altres, a més del cor Aoist. Han estat acompanyats al piano per Juli Rodríguez i tots sota la direcció del mestre Joan Manau Valor, director artístic musical dels Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa. Amb aquest concert s'han clausurat els actes del cinquè aniversari del col·lectiu que s'han anat celebrant al llarg d'aquest any 2017. Amb Òpera i Sarsuela tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.